Hola, jo pensava fer una reunió familiar i tal com estan les coses, doncs ho veig poc menys que impossible, amb la gent que no es pot bellugar pel virus i tot això. Llavors he pensat fer un vídeo i us l'envio a cadascú i així m'acomiado de vosaltres i ja està. No hi haurà cap cerimònia, ni hi haurà res. La cosa aquesta s'ha acabat. No sé, quan els metges ja no volen saber res, diuen que no poden fer res més, i la cosa pot anar de dies o vés a saber. Llavors, doncs molt content d'haver-vos conegut a tots i els que creuen potser ens veurem en una altra banda. Jo, com que no hi crec, doncs suposo que aniré a parar a sota una vareta al cementiri de Collserola. I ja està, això s'ha acabat. Això és tot, amics.